Laia! Com aneu d'equilibri? Doncs prepareu-vos perquè avui necessitarem bona cosa. No sé com se vos dona aguantar coses al cap i que no caiguen, però ara ho comprovarem amb un grup de xiquets i xiquetes en el No trenques la muralla challenge! Els participants d'avui hauran de mantindre l'equilibri mentre caminen junts, agafats de la cintura, amb un con al cap. Sí, sí, com ho escolteu, amb un con al cap. La concentració i la coordinació entre el grup ha de ser màxima. I per a fer este desafiament, hem vingut fins al Col·legi Sant Jaume. Donil! I així tenim el grup de xiquets i xiquetes que avui tractaran de mantindre el con al cap immòbil, com si el dugueren apegat. Hola! Hola! Com esteu? Bé! Sabeu com s'anomena el repte d'avui? No trenques la muralla, xarens! Com? Molt bé, vaig a preguntar d'un en un a veure si... Saps en què consisteix el repte d'avui? Consisteix en posar-te el con al cap sense caure i anant fins a la línia, després girar, tornar i intentar aconseguir el temps correcte. Molt bé, molt bé. Em pots explicar si teniu algun truquet per a que el repte siga més fàcil? Bueno, pues anar-me lento i dir 1-2. 1-2, per als peus, no? Dos. La coordinació. Sí, molt bé, primer la dreta i després l'esquerra. Què és el més difícil d'este repte? Pues el més difícil és la coordinació perquè n'hi ha que anar tot al mateix temps. Hola. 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 Juan, Fran, Elena, com esteu? Molt bé. Sí? Un poquet enfadat perquè ja comença a fer vent i això dificulta la prova. Sí, sí. Però estem desitjosos de començar. Ah, jo també tinc unes ganes. Elena, com ho has assajat? Bé, hem assajat prou. Sí, quantes hores més o menys? Unes 4 o així a la setmana. Des de quan? Des de dilluns. Ah, ah, vale, vale. I penses que superaran el repte? Jo crec que sí, sí, tots, sí. Això ja ho veurem, ara. Només teniu un minut per anar a aquella línia d'allà i tornar. Sé que és difícil, però jo confio en vosaltres, eh? Tu també? Sí. Els 13 participants ja estan preparats en un grup de 7 i en un altre de 6. Ja puc dir que pot començar el No trenques la muralla... ¡Challenge! ¿Esteu preparats? ¡Sí! 3, 2, 1... ¡Ya! Ahí van, súper concentrats, súper concentració. Ho estan fent de meravella. Oh, pareu així, esta fila, pareu. Molt bé. Ja podeu continuar, molt bé. Ha sigut un xicotet accident, però no passa res. Van molt bé. Molta velocitat, tenen molta velocitat. Quan queda de temps? No, van bé, van bé, van bé. Vinga, va. La condició meteorològica els posa difícil, però no serà impossible. Ells han donat la volta superbé, a veure com dona este grup. Superbé, xics, ho estem fent de meravella. Estic supercontent. Vinga, només queda arribar així. Ah, quan queda de temps, ja s'està acabant. No passa res, ho aconseguiran. Aneu molt bé. Continueu així. Ah, han arribat. Molt bé, prova superada, enhorabona! Enhorabona, heu superat el No trenquis la muralla, challenge! Què ha sigut el més difícil del repte? Pues anar tots al mateix temps i que no se mos caiga el con. Quin consell li donaries a la colla que vulga fer esta prova en un futur? Pues que n'hi ha que anar molt espaiet, comptant 1-2 i que tots vagin coordinats i també per practicar molt. I el vent ha sigut una dificultat per a vosaltres? Sí, perquè les altres ensaig ha fet més aire i se mos ha volat també, però avui ha estat prou bé. Jo sí que estic super, super content i, a més, heu superat la prova dignament i teniu un superpremi! El voleu? Així teniu unes camisetes de la colla! Vos agrada? Sí!
sou de la colla i vos heu guanyat el vostre espai a la paret de la fama! Ens fem una foto per al record? Sí! Sí? Doncs vinga! La colla... El col·legi d'en Jaume Donil s'ha guanyat el seu lloc en la nostra paret de la fama! Quina manera d'aguantar l'equilibri! He flipat! Enhorabona! Però quin serà el pròxim col·legi que s'enfrontarà a un dels nostres superreptes? Ja ho sabeu, si voleu participar en un dels nostres desafiaments, només heu d'escriure un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes passarà a contindre el nom de la vostra escola. I el pròxim repte se'n va cap a... Txan, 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 txan... El Col·legi Manuel Anton de Mutxamel! Mutxamelers i mutxameleres, prepareu-vos perquè molt prompte estarem al vostre poble i vos volem veure donant-ho tot! Sí, però això ho comprovarem en la pròxima edició de... La Colla Challenge!